Per complir amb els objectius del 2030, la transició energètica ha de fer passos de gegant i, segons l'Associació Eòlica de Catalunya, incrementant en 600 megawatts cada any en fotovoltaica i 400 megawatts d'eòlica. S'emmirallen en el desplegament d'Alemanya i diuen que és viable. Per complir amb els objectius, afirmen que falten fortes inversions en els pròxims anys. Per això celebren la tramitació de nous projectes, com és el cas dels 11 nous parcs que es plantegen a l'altiplà de la Segarra, després d'anys sense noves instal·lacions. La necessitat d'una transició energètica és compartida per tothom. Ara bé, el dilema radica en on han d'anar a parar els nous parcs eòlics i qui els impulsa. Tot el desplegament d'energies renovables ha sigut d'una forma molt intensiva, en mans de molt poques empreses, que a més han concentrat territorialment molt els seus projectes. A Catalunya tenim un 55% de tota la potència eòlica instal·lada a les comarques del Camp i de l'Ebre. Pot agradar més o menys un model determinat, però el que s'ha de dir és quins números hi ha darrere d'aquests models. Perquè si el que estem parlant és un aerogenerador de 250 kW a cada poble, amb això necessitarem que segueixin funcionant les tres centrals nuclears que hi ha a Catalunya i potser o posar-ne alguna més o portar l'electricitat de França. Segons un estudi del mateix Saladier, les empreses només aporten un 3,4% del que facturen els municipis, uns percentatges molt més baixos respecte a altres països. Proposa un model en què sigui el territori qui decideixi la quantitat d'energia eòlica que vol suportar i que reservi una part per autoabastir-se. Com millorem, no?, la transferència de rendes d'aquests artefactes al territori? Jo crec que aquí hi ha un marge molt gran per recórrer encara a dia d'avui per millorar això que ja tenim implantat. Fer una moratòria sobre aquests nous grans projectes eòlics, ja de moment no ficant cap més d'aquests grans, i donar temps a desenvolupar un model d'implantació eòlica des dels municipis i per als municipis. Mentre des de l'Associació d'Empreses defensen que cal una producció massiva d'energia eòlica i que no serà possible sense inversions milionàries. Necessitem tot, necessitem les cooperatives i necessitem les grans multinacionals, perquè el repte és monumental. Estem parlant de 400 megawatts cada any durant 10 anys. 400 megawatts són 400 milions d'euros. Davant dels 11 nous avantprojectes a l'altiplà de la Segarra ha nascut una plataforma contrària a la seva instal·lació. Temen per la saturació del territori amb nous aerogeneradors i reclamen que el territori tingui veu en el desplegament de les renovables. Aquest divendres fan una primera sessió informativa a Santa Coloma de Queralt.